Jo crec que fan falta les activitats prèvies, però sense abusar, sense que no sigui una cosa que agote el que està organitzant-ho. Perquè a lo millor en les trobades el que està passant, i com així són pobles xicotets, si està fet d'això, jo vaig a fer això i més gran. La nostra més xula, nosaltres ho vam fer més xulo. Això no és una competició a veure d'Eurovisió, no? La nostra va estar millor. La nostra vam fer el que podíem fer en aquest moment, jo què sé. És molt important, no?, crear aquest clima previ perquè després la trobada tingui aquesta funció d'eclosió cívica conjunta. I vaig participar com a organitzador en els 2 encontres d'ensenyants d'escoles valencianes, perquè casualment a l'Alcoià van començar abans els encontres de mestres que les trobades pròpiament dites, no? I ara, l'any passat, es va recuperar de nou la idea de l'encontre a Ibi. Vaig participar com a ponent, vaig fer una ponència sobre la formació del professorat, perquè la meva funció és aquesta, jo estic treballant a la Facultat d'Educació com a professor. I és una enorme satisfacció, perquè crec que no hem d'oblidar mai els mestres aquest espai de reflexió, de compartir experiències, de ser crítics en les coses que estem fent, d'exigir-li a l'administració el que cal, i fer-ho, a més, en el to de la professionalitat i l'assosegament que exigeixen aquests espais. La trobada ens dona l'oportunitat de projectar un poquet què volem fer en el futur. I entonces ens permet als centres mostrar qui som, on estem, què volem fer, i una cara, mostrar una cara. És un escaparate i és el millor escaparate pels centres. I sobretot pels centres que volem que el valencià estigui present dins dels centres, dins de la societat.